Bé, en política són importants les bones idees, la política, la feina, la vida, però encara és més important afinar-les en el temps i en l'espai. És a dir, el context del moment i en l'abast territorial perquè aquesta realització sigui adequada. Un pla estratègic sembla una bona idea, però en el cas de què estem parlant, la proposta que tenim amunt de la taula no s'ha afinat en el temps. És una bona proposta pels anys 90. Ja en vam tenir una. Però no és una proposta pel segle XXI. Després ho explicaré. A més, en el temps, és a dir, en el segon ple, quan apareix la idea i el pacte que la dona li dona suport, en un ple de candidats i com un acord de dues forces polítiques. I un li vaig dir, no comencem bé, si volem fer una cosa estratègica, si volem fer una cosa que plegui a tothom, a la pàgina hi ha solament un, li dono que hi ha més un càrrec, perquè el responsable és vostè, no és el que accepta, és el que li dona. I en aquest cas vostè dona un càrrec sense que abans s'hagi discutit l'estructura i sobretot el perquè. Perquè el més important és que avui, a 2011, l'abast territorial d'un pla estratègic ha de ser Girona Ciutat. És que en la Girona del 2011 els nostres serveis es basen exclusivament en les fronteres del nostre municipi? Poder fa 15 anys, sí. Ara, no. M'explicaré. Si parlem de salut, podem prescindir del parc hospitalari de Sol. Sols parlem de Trueta, dels caps. No hem de parlar del parc hospitalari de Sol. Suposo que no ho sabem parlar dels parcs hospitalaris de Sal, si no està Sal. Per tant, no parlarem d'això. Si parlem de transport, no parlarem de l'aeroport de Girona, perquè, que ho sàpiga, l'aeroport està dividit. Avui fem una moció de l'aeroport, però l'aeroport està dividit. Per tant, si parlem de transport com a estratègia, no parlarem de les fronteres de Girona-Espany. I això passa amb mobilitat, amb educació, amb residus, amb un llarg, etc. Si aprovem el que avui vostès ens presenten, jo penso que cometem un error. I el principal responsable no és el grup que li va proposar a vostè el pacte i que es va entestar en fer, també podíem canviar de nom, Pepa Girona, Massona Atres, Pepa, no sé què, que va haver una urticària. Com a mínim, fins i tot amb el nom. Però més enllà del nom, aquest pacte té aquest fet bàsic que no respon als interessos de la nostra ciutat amb el marc metropolità. Miri, deixi això sobre la taula. Deixi sobre la taula. Madurem. Comencem a aplicar una bona idea que cal situar-la en el seu just lloc. Jo no vull donar massa lliçons. L'altre dia una portaveu deia, vostè dona massa lliçons. Jo dono la meva opinió, no ho acceptin com una lliçó. La meva opinió seria, parlin els alcaldes de l'àrea metropolitana, parlin els alcaldes, parlin tots els grups municipals, parlin amb la societat civil, convoquem un fòrum i allà que surti l'estructura, el tempo, o sigui, fins i tot en el temps és una mica divertit, no? És a dir, fem-ho a la primera part del pla de mandat, perquè la segona ens tocarà de la llança per les properes eleccions. Bromes a part, no? Poder, això és la meva experiència d'estar al govern o a l'oposició. No soc tan mal pensat, però per què 18 mesos i no 16 i no 24? I no 32 i no 6? És a dir, un posa el temps, quan sap la teca, no li posa temps a allò que encara no ha fet. Per tant, jo ho sento, és la veritat, m'agradaria votar a favor, votaré en contra, perquè penso que les bones idees es cremen si s'apliquen malament. I vostès avui, amb precipitacions, el juliol, l'hem per posar una mica de farciment en aquest ple, aproven quelcom que no tenen ni prou madurat. Mira vostè que és una persona que quan fa intervencions les fa amb convicció. Avui li he notat poca convicció, de veritat. He notat molt una proposta d'ofici. Jo penso que quan vostès creuen les coses,
les explica d'una altra manera. I ara no entro en judicis de valors. Si vostè ho pot fer, serà que s'ho creu. I si s'ho creu, és el màxim responsable d'aquest error.